Y respecte a la pregunta de Wii, nice, per què vostès des de la Conselleria feren públic un informe jurídic en el que se desvellaven dos qüestions. Per una part, que el llavors conseller de Sanitat, el senyor Llombart, va decidir regalar el pagament dels medicaments d'elevat cost per a tractar la hepatitis C a determinades empreses. A quines empreses ho podem imaginar, no? Sanitas, DKV, Rivera Salut... I estem parlant d'aquests medicaments d'un cost tan elevat que el senyor Montoro va dir que eren els culpables del dèficit. Això sí, abans se deia que en la presentació del Pla Estratègic Nacional del Govern es va anunciar que el finançament dels tractaments no computaria com a dèficit per a les autonomies, però després es va dir el contrari. Doncs bé, la segona qüestió d'aquest informe és que qualifica aquest regal de contrari a la legalitat. Pel que sembla, es tracta de, estem davant d'una decisió en manca total d'empart legal per part d'un conseller d'un govern que decidís, escolta, carregar a les arques públiques de tots els valencians, en aquell moment, igual que ara, totalment asfixiades, un cost de 15,7 milions d'euros, perquè jo lo valgo. Bé, i tot això després d'una batalla a vida o mort dels malalts i malaltes d'hepatitis C, que reivindicaven i demanaven i van ficar demandes i de tot, demanant que s'aprovara l'ús dels medicaments d'última generació que tenien un percentatge de curació del 90%. I en principi se'ls negava i se'ls negava i se manifestaren i aconseguiren per fi que se'ls reconeguera. Però, com això suposava un cost per a les amigues concessionàries, el conseller va dir, escolta, no t'ho preocupes, que això ho pague jo. Però no ho pagava ell, no. Ho pagàvem tots els valencians i valencianes. Per tant, davant d'aquesta conducta, que podria ser delictiva, la pregunta és fins on pensen arribar des de la conselleria. Perquè nosaltres pensem que l'espírit del pacte del Botànic és arribar fins al final i no només intentar recuperar aquests diners per totes les vies possibles, sinó també portar als tribunals a qui ha comès una flagrant il·legalitat. Aleshores, la pregunta és, té previst la conselleria iniciar accions legals o davant del Tribunal de Comptes front a la decisió de l'anterior conseller de Sanitat d'alliberar del pagament a les empreses concessionàries dels 5 departaments de gestió privada dels medicaments per a tractar i curar l'hepatitis C? Gràcies. Gràcies, senyora Navarro.